Avui és el torn d'analitzar amb Esquerra Republicana de Sant Cugat la decisió del govern central respecte a la consulta catalana. I per aquest motiu avui ens acompanya a contraportada Mireia Ingla, alcaldable d'Esquerra Republicana aquí a Sant Cugat. Benvinga, Mireia. Hola, gràcies. Tenim moltíssimes coses per parlar, hi ha molts titulars. Molta feina. Molta feina avui, però comencem parlant d'aquesta decisió del govern central el passat dilluns. Vosaltres com la veieu? Bé, de fet ha estat una decisió previsible, no? Sí que ha estat molt ràpida, això és veritat, potser ens ha sorprès la rapidesa, però en qualsevol cas estàvem, jo crec que no només des d'Esquerra, sinó que el mateix govern sabia perfectament que això aniria així, que automàticament de convocar el referèndum hi hauria aquesta interposició d'aquest recurs i per tant la suspensió automàtica per part del Tribunal Constitucional a l'admetre a tràmit el recurs. I esperàveu aquesta resolució o esperàveu una mica més? Han hagut moltes amenaces també del govern, de suspendre l'autonomia, etcètera, etcètera. Tot això ho veieu factible? Bé, de fet, el que dèiem, la suspensió era molt previsible i, de fet, el fet que el Tribunal Constitucional acceptés el recurs a tràmit implica automàticament la suspensió. Per tant, fins aquí no hi ha sorpreses. I respecte a la resta, es tracta d'amenaces que està fent l'Estat espanyol i tampoc no ens sorprenen, perquè en aquests moments són els únics mecanismes que els queda, no? Perquè davant d'una petició de voler votar, que és la democràcia manada en el màxim exponent, a la desesperació de l'Estat, doncs passa per això, no? Per fer aquest tipus d'amenaces i utilitzar la llei a la seva manera, a la seva conveniència, però nosaltres estem convençuts que no ens pot aturar res, perquè voler votar és un acte democràtic per damunt de tot. I continuem parlant de valoracions, continuem parlant d'aquesta paraula sorpresa, no? Perquè el Tribunal Constitucional s'ha dit que en 3 mesos tindrà ja la sentència. Sorprèn que sigui tan ràpid? Bé, de fet, el Tribunal Constitucional ja no ens hauria de sorprendre res, perquè malgrat ser un òrgan, un tribunal, és pràcticament un quart poder, no? I en aquest sentit, el que fa, amenaçant l'Estat de que sempre ha dit que se suspendria aquesta convocatòria i aquesta llei de consulta sense ni tan sols haver-se-la llegit, i per tant ja preparant-li el camí al Tribunal Constitucional perquè aquest faci veure que va estar una estona mirant-s'ho, però en realitat el que va fer ja automàticament és suspendre-ho, doncs demostra que aquesta gent no estan per fer la seva feina. El Tribunal Constitucional està qüestionat des de molts punts de vista i en qualsevol cas nosaltres el que tenim molt clar que aquí tenim un mandat democràtic de la ciutadania de Catalunya que el novembre del 2012 va votar uns partits perquè convoquessin aquest referèndum. Nosaltres ens devem en aquest mandat democràtic, en aquesta majoria de la nostra ciutadania i no a la decisió de 12 persones que formen part d'un tribunal que, insisteixo, té més de política que d'una altra cosa. I ara què, Mireia, perquè s'ha suspès que això cautelarment aquesta consulta el dia 9 de novembre, llavors es parla de desobediència. Bé, depèn, no?, de com es miri això de la desobediència. Nosaltres el que diem és que volem obeir el mandat democràtic que ens van fer a les urnes el 2012, que volem obeir a la demanda d'aquestes grans mobilitzacions ciutadanes que s'han fet al llarg d'aquests anys. Ahir va tornar-hi a haver moltíssimes mobilitzacions ciutadanes davant dels ajuntaments del nostre país. A Sant Cugat més de 2.000 persones van reunir-se davant de l'ajuntament sota la pluja i van demanar que volien votar el 9 de novembre. Per tant, l'obediència plena, total, a la ciutadania, i si això és desobediència, obeir en aquells que han depositat la nostra confiança en nosaltres, doncs a nosaltres ens sembla que això és el que hem de fer i que és el més democràtic. I perquè es parlava també d'unes eleccions anticipades, vosaltres aquesta opció la veieu bona? Nosaltres el que veiem és que hem de votar el 9 de novembre. Ara hem fet un pas important que ha estat convocar aquest referèndum emparant-se en una llei de consultes que d'altra banda és absolutament constitucional des del nostre punt de vista, però ara el nostre objectiu està posat en el 9 de novembre, en votar i en guanyar, perquè aquest era el nostre compromís. El nostre compromís era votar el 9 de novembre. Per tant, estem satisfets de que s'hagi convocat el referèndum, però com que l'objectiu encara no l'hem assolit, doncs la responsabilitat d'arribar fins al final. I bàsicament per una raó, perquè és que nosaltres tenim clar que si no votem el 9 de novembre i no guanyem el 9 de novembre i Catalunya no esdevé un estat independent amb tots els mecanismes propis d'un estat, aquest país no se'n sortirà. I això és una necessitat que tenim i que és el compromís que hem adquirit davant de la ciutadania, perquè estem convençuts que només resoldrem els nostres greus problemes en l'educació, en la sanitat, en el tema de l'atur, en aconseguir que els empresaris puguin tirar endavant les seves empreses, en aconseguir que la gent pugui conservar els seus habitatges. Tot això només ho podem aconseguir votant el 9 de novembre i guanyant. I per això és l'objectiu. No és que tinguem una seva, la gent d'Esquerra. No, la gent d'Esquerra el que volem és que aquest país tiri endavant i volem fer-ne un de nou on la gent visqui molt millor, i per tant ara només tenim com a objectiu el 9 de novembre votar i guanyar. Perquè no es fa una mica de por
la participació, és a dir, si finalment el dia 9 es treuen les urnes al carrer, no hi haurà por entre els ciutadans a l'hora d'anar a votar després d'aquesta resolució? Bé, nosaltres hem de ser capaços de transmetre a la ciutadania que votar és un acte democràtic, que votar no és un acte terrorista. És que a vegades ens parlen en els independentistes, se'ns titlla, i de fet s'ha dit fins i tot amb aquestes paraules, sí. No? Se'ns ha comparat amb els nazis, amb ETA. Nosaltres el que volem és votar, i per tant a la ciutadania hem de ser capaços de dir-los que votar és el millor que ens pot passar, perquè a més l'avantatge de votar és que pots votar el que vulguis, i pots votar que sí i pots votar que no. Per tant, nosaltres això és un missatge que l'enviem a tota la ciutadania, fins i tot aquells que no estarien d'acord en que Catalunya sigui un estat independent. I nosaltres volem sortir al carrer i votar, i no sé com ho farà l'estat espanyol per treure les 8.000 urnes que estaran en diferents col·legis electorals del país, que ens digui com ho faran. Perquè, clar, amenaçar i transmetre aquesta sensació de por perquè la ciutadania faci un pas endarrere, jo crec que no només no és legítim, sinó que en aquests moments és inútil, perquè la gent jo crec que té molt clar que això és el que vol, i per això estic convençuda que ho aconseguirem. I la gent també té molt present a Escòcia, no? Aquest referèndum que es va fer, que va sortir, no? En aquest cas, però Cameron va dir que el debat d'aquesta manera es tancava, no? Si aquí no es fa consultar, el debat continua més obert que mai. Exacte. Llavors, el full de ruta a seguir, m'imagino que és molt difícil, no, ara, per dir, però hi haurà encara el problema, i com ho veus? Què passarà en els pròxims mesos si la consulta no es fa? Tu, més o menys, com veus la reacció del poble de Catalunya? Clar, la diferència amb Escòcia era que allò, com que és el Regne Unit, com és el paradigma de la democràcia, doncs tenien molt clar, fins i tot el Cameron ho va dir, jo no estic d'acord, sí, amb que Escòcia s'independitzi, però com que per damunt de tot soc demòcrata, doncs autoritzo a fer el referèndum, tan senzill com això. I això és el que nosaltres voldríem, que el govern espanyol ens digués, que per damunt de tot està la democràcia. La millor manera de saber el que vol la ciutadania és un referèndum, és una consulta, és a dir, és votar sí o no. És la manera més inequívoca. I el món, Europa i el món, ens estarà mirant aquell dia. Per això nosaltres estem convençuts que és la millor manera de fer-ho. I com que aquesta és la millor eina que tenim per tirar el país endavant i per ser al costat dels nostres ciutadans, el que volem és votar el 9N. Qualsevol altre escenari no és tan bo com aquest. Per tant, l'objectiu és el 9N, votem el 9N, i en qualsevol cas ja en parlarem, però és que nosaltres ho tenim molt clar, i per tant qualsevol altre mecanisme no serà pas adequat. Ara, el que és evident és que a tota aquesta gent que ha sortit al carrer tantes vegades, no se'ls pot dir el dia 9 de novembre, escolti, tornin-se'n tots cap a casa perquè no votem i això s'ha acabat. Això és evident que no ho podem fer, seria un acte d'una gran irresponsabilitat, i per part d'Esquerres això ho podem garantir que no passarà. Però de moment CiU ha retirat la campanya, de moment, per 9 de novembre. Doncs, i ara què? CiU fa el que creu que ha de fer. En qualsevol cas, nosaltres hem començat una campanya conjuntament amb Ara és l'Hora. Ens integrem, diguéssim, en aquesta campanya de votar el 9 de novembre. La nostra campanya, volem ser lliures, volem un nou país. Això resumeix perfectament el que volem que passi el dia 9 de novembre. I jo crec que a qualsevol decisió que afecti això, hi ha l'obligació per part del govern a cridar a tots els partits que estan d'acord amb el dret a decidir, a prendre una decisió conjunta, i nosaltres no defallirem. I per tant, nosaltres com a Esquerra continuarem endavant amb la nostra campanya, perquè insisteixo, aquest és l'objectiu. L'objectiu és votar, l'objectiu és guanyar, perquè l'objectiu és tirar aquest país endavant. I aquí a Sant Cugat, en el ple extraordinari, es va votar que sí a la consulta, menys pels vots del PP i un dels socialistes que es va abstendre. Sí. Tampoc cap sorpresa, ja us ho esperàveu, no? Sí, i estem contents i satisfets, i des del... vam contribuir també a això. De fet, vam donar tot el nostre suport, en aquest cas, al govern de la ciutat i a tots els partits que van votar a favor, i una mostra més, no? Tots els ajuntaments d'aquest país que van fer els corresponents plens donant suport al 9N demostra una vegada més que aquí el que es tracta és de complir, d'obeir aquest mandat de la ciutadania a través de les urnes, a través dels seus ajuntaments, a través dels seus representants, des de totes les institucions, i que no podem fer altra cosa que votar el 9 de novembre. I parlant d'aquí del govern de la ciutat, l'alcaldessa Mercè Conesa va fer unes declaracions en què deia que no li importaria governar amb Esquerra. Vosaltres què opineu d'aquestes declaracions? Bé, nosaltres la confortabilitat o els desitjos del govern de la ciutat i de la seva alcaldessa no són per nosaltres una prioritat. Nosaltres tenim un objectiu, que és ser l'alternativa al govern de Convergència i Unió, ser ser el govern alternatiu al govern d'Esquerres, alternatiu a un govern de dretes. Aquest és el nostre objectiu, i en qualsevol cas nosaltres només ens deurem a la ciutadania, al que expressi la ciutadania el proper mes de maig, quan voti per decidir qui vol que governi la ciutat els propers 4 anys.
anys. Aquesta és la nostra prioritat, escoltarem a la ciutadania i farem, per tant, el que la ciutadania vulgui que fem amb la confiança que ens faci a les urnes i, en qualsevol cas, l'endemà, nosaltres, en funció d'aquesta confiança, decidirem què farem. Però el nostre objectiu, sense cap mena de dubte, és fer la nostra feina, ser capaços de transmetre a tots els ciutadans que estem disposats a governar la ciutat, que tenim un projecte per fer-ho i, en qualsevol cas, sempre escoltar el que diu la ciutadania abans i després de les urnes. Molt bé, Mireia, se'ns està acabant el temps. Això sí, jo crec que t'he vist convençuda de que el dia 9 de novembre es votarà, no? I tant. Convençuda totalment. Per part nostra, convençudíssima que farem tot el que calgui d'aquí al 9 de novembre perquè es pugui votar. Aquest és el missatge que li donem a la ciutadania, perquè estem convençuts que només d'aquesta manera aconseguirem sortir, tirar endavant aquest país, sortir d'aquesta situació tan complicada pels nostres ciutadans. Aquest és l'únic objectiu que per nosaltres és prioritari, que és el benestar dels nostres conciutadans i conciutadanes. Doncs Mireia, se'ns ha acabat el temps. Moltíssimes gràcies. Gràcies. I en propers contraportades ja anirem analitzant la situació política de Catalunya i també d'Espanya. Moltes gràcies. I tant, com vulgueu. Gràcies. Nosaltres arribem aquí al contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.